La Lídia, la Carla i la Magda, tecnologia de l'Institut de Parets del Vallès, al carrer de Malla. I bueno, el nostre projecte era el robot que anés circulant, quan trobés una línia negra, que se la saltés. Això era un semàfor, si el semàfor estava vermell s'havia d'aturar, esperar, val? I després havia de girar. No, quan el semàfor vermell havia d'esperar a 3 segons, que és el que donava el semàfor, i llavors continua el recorregut. Girava, i aquí. El tema és que les línies negres se les havia de saltar i aturar-se quan trobava una vermella. La primera l'havia d'aturar i la segona havia de girar. Clar, la primera la de... D'acord? Doncs bé, això és el que... Salta la primera, la segona s'espera, canvia la llum vermella, ara torna a posar-se verd i segueix circulant. S'aturarà el vermell, es posa el color vermell, canvia el color i així ens embucla. I com l'heu... Com l'heu programat? Com l'hem programat? Sí. Bueno, els problemes que hem trobat més que res era el tema del vermell, que al final vam provar de canviar la cinta a blava perquè no, el vermell amb els llindars aquests que vam parlar l'altre dia no el detectava. El tema era que tirava recte fins a detectar el color negre, s'aturava el motor i parava, feia una passada davant, diguéssim. Seguia dient recte i quan trobava el segon motor, llavors aquí hi havia aquella bifurcació, d'acord? El llindar de colors estava aquí, menor que 10. Que era en blau. Si el trobava, fèiem el switch. Si el trobava, feia el canvi de dalt. El canvi de dalt, doncs, és allò, el canvi de color, aturar-se 3 segons i després tirar recte, canvi de color verd. Si no trobava color, doncs empalmava directament, d'acord? I així ens tornem una altra vegada. Tira recta, espera, i llavors ja torna a engegar al final, que és a l'inici, d'acord?